Fa recerca en hepatitis virals, que són unes malalties que afecten el fetge i estan causades per la infecció pels virus de les hepatitis. Va ser realment al batxillerat quan vaig fer química i em va fascinar el tema de les reaccions químiques, les estructures moleculars, els àtoms. I per això vaig estudiar química a la universitat també i després per circumstàncies de la vida vaig acabar aquí a l'IDIVAPS fent la meva tesi doctoral. La carrera científica és una carrera de fons. És llarga, implica moltes hores de dedicació, viatges, congressos, estades a l'estranger, docència. Com són coses que de vegades són difícils de conciliar, porta a moltes dones a decidir que potser no és el camí que més els convé. D'altra banda, hi ha una cultura de que la ciència és cosa d'homes i això fa que inconscientment o no hi hagi més homes als òrgans de decisió, als comitès científics. Això dificulta la promoció professional de les dones a la carrera científica. Penso que les institucions públiques i les organitzacions científiques s'han de conscienciar que hi ha aquest desequilibri i han de posar mesures per revertir-ho. Promocionar la participació de les dones als òrgans de decisió, als comitès científics, donant ajuts durant les baixes maternals. Com a dona científica no m'he trobat grans obstacles molt evidents. Sí que hi ha hagut situacions de comentaris masclistes, prejudicis. De vegades també és força evident com es valora millor el treball dels teus companys homes que no pas el teus per ser dona. És just que jo digui que les 3 de les vegades que he canviat de feina estava embarassada. Crec que em puc sentir afortunada. Per les investigadores que comencen, jo els diria que un cop comencin, que no defallin, que continuïn, que lluitin i que persegueixin els seus somnis perquè val molt la pena. I sobretot, deixar fluir les idees i la creativitat i pensar en allò que et motiva i que al final és un bé per la societat.